Antonio. Permiso, Cabo. Gracias. Yo perdí el torneo. En un mes. Que no. Sí, arriba, que sea formatge. Estoy buscando un poco a ver la forma. De momento sí. Amb els que vaig a fer el viatge als Alps. Mira, avui que és així... Sí, no està. I avui ja sé perfecte.